Hola, benvinguts a Tasta Birra. Programa número 5. Comencem. Avui què tenim? Mira, el programa d'avui portem 2 cerveses artesanes. Estem molt orgullosos d'haver aconseguit aquesta cervesa. Difícils de trobar. Sí. I que avui ho abordarem perquè són cerveses quasi de barri, diguéssim. De barri, d'aquestes de lots de... Sí, que fa un tio allà en un garatge i t'ha de deixar provar perquè ets el seu amic. Va, ja prou. No, avui tenim la Voldam, Artesana? Artesana i Moritz Epidor. Artesana. Anem a fer la batalla de les cerveses fortes industrials de Catalunya. Molt bé. Les industrials. Les grans. De les grans. Artesanes. No, artesanes no. Industrials. Tot i que Moritz ara està fent com una línia de Moritz Lab, no sé què. Les dues també, no? La Dan també té la seva IPA i això. Sí, bueno, sí. Intenten, quasi totes les marques així com industrials ho estan fent. Vale. I després avui escoltarem Bullet, que és un grup de Sant Feliu de Guíxols, i també una notícia essa de la que us agrada a vosaltres. Vale. Cosa fina. Doncs vinga, si et sembla... Quin estil és això? A veure, realment són 2 estils diferents. Però sempre es diu que l'Epidor és la Voldam de la Moritz. Sí, això és el que et diu, que la Dam té la Voldam i la Moritz té la Epidor. Però realment són 2 estils diferents, tot i que les dos cerveses són estils forts, o més forts que les seves avui les hem cosines. portat aquí al ring de tastar birra i les compararem entre elles. En el moment que no siguin el mateix estil, no són artesanes. Simplement per citar-ho direm que la Voldam és un estil Marzenbier molt lligada a l'Oktoberfest i aquest tipus de cerveses, i la Epidor és una cervesa torrada extra. O sigui, no seria ben bé el mateix, tot i que potser encaixen dintre la mateixa categoria de lagers fortes. Quina vols provar? Jo començaria per la Voldam. Vale, doncs va. Sí, et sembla? A veure, avui són de llauna, no? Les cerveses? Avui són de llauna. A veure com són, això. Jo sóc un gran fan de les llaunes. Sí. Sí, crec que ja en algun programa ja ho he dit. Sí. Crec que en el programa 3 o així vam portar una cervesa de Noruega o por ahí, no? Que era en llauna. Sí. Realment amb llauna es conserven millor. Jo prohibiria el vidre, directament. El nazi del cristal. Així que aquí el color Voldam és un color àmbar, suposo que tothom més o menys el té al cap. Doble malta. L'olor ja canvia moltíssim de les cerveses llupolades, això és una olor a malta, que si no sabeu el que és una olor a malta, doncs oloreu una Voldam i llavors sabreu el que és una olor a malta. Deixem-ho olorar, aviam. Ho vull sentir. Sí, olor a malta, No te n'enriguis, que és veritat. Ah, vale. La provaré primer avui. Les dues a la vegada? Va. Què notes? Voldam. Voldam, no? Té gust de Voldam. Te gusta maltas. A doble malta. Te gusta Marzenbier. També té un punt amarg, tot i que pots notar certa dolçor degut al contingut de maltes. I, clar, segons l'ampolla té un tou de llúpols. Té 5 varietats de llúpols. I on estan? Estan amagats. Molt bé, m'encanta. Doncs escoltem la primera cançó. Escoltem la cançó de Bullet. De Bullet. Quina és la primera cançó? Avui començarem amb la cançó de Standing in a Circle. Ho he dit bé o malament? Sempre ho dius malament. Vale, doncs l'escoltarem.
Inner Cycle de Bullet. I ara procedirem a obrir la Epidor, la segona cervesa del programa d'avui. Anem a obrir la Epidor, anem a obrir la cervesa torrada extra, que diuen ells. Torrada. La Voldam de Moritz. La Voldam de Moritz. La Epidor de Dam. Sí. A veure. Veiem que el color és pràcticament el mateix. Sí. No? Potser diguem que la Moritz és una mica més àmbar. Sí, un poc més fosc que la Moritz. Però totes són molt claretes, bastant carbonatades i amb una espuma que se'n va de seguida. Sí, perquè és torradeta. L'olor és bastant diferent, tot i que també és una olor que tira cap a les maltes, és una olor molt més dolça, molt més atorrat. A veure si pots trobar algun regust diferent o alguna cosa, no? Diferent. Jo aquesta la trobo com molt acaramelada, massa dolça. És veritat, després de veure la Voldam, aquesta té un sabor com molt dolç al final. Que és agradable, però massa dolç potser. No és... Clar, jo que soc molt de cerveses llopolades, això ja cada cop m'agrada menys. Sí. Però dintre de l'estil entenc que és una bona cervesa, perquè com a cervesa torrada extra... Sí, n'he provat de pitjors. És bona. Hi ha torrades que... Déu-n'hi-do una torració. Així que llavors, tu amb quina et quedaries de les dues? Si haguessis de triar la cervesa forta industrial de Catalunya, la guanyadora, quina seria? Voldam. Voldam? Sí, simplement perquè estic més acostumat potser al sabor de la Voldam. I els seus anuncis molen més, també. També. És que estan més diners, els anuncis. Jo també triaria Voldam. Més que res, no per això, sinó pel sabor aquest tan dolç. Pel sabor aquest, pel regust dolç que l'Epidor em deixa. Jo crec que aquí, al ser una cervesa torrada, esperaves una cervesa amb una mica més de cos i més sabor, i al final et deixa com un sabor dolç que se'n va tot el sabor de la cervesa que pot sortir al principi quan la veus. Sí, per mi és massa dolça. Pel meu gust, però com a cervesa torrada és bona. Però veure't una llauna sencera pot cansar. Sí. La d'Epidor. I Voldam t'atipes. I Voldam t'atipes. Sopat ja, si veus de cerveses. Però bueno, Voldam és una bona alternativa. Molt millor una Voldam que una Estrella d'Am. Sí, això sí. Això sempre. Vale, doncs parlem una mica de Bullet. Ja hem dit abans que són de Sant Feliu de Guíxols. El seu estil és indie rock. I han tret 4 CDs. 4 CDs? Yes. Un que es diu Squared Wheels. Sempre ho dius malament. Com es diu? No, ja ho has dit bé, vinga. Love or Die. So Many Way. I Sparks. I ara escoltarem una cançó. Que es diu... Have It All. Have It All. The Bullet. Vinga. Chase you down. I wanna whisper
I ara ha arribat el moment més esperat, que és el moment de la notícia S. Vinga, va, què m'has portat avui? Avui no és cap diari ni de Perú, ni de Mèxic, ni cap diari de tant nivell. De Guatemala? No, avui és un diari del grup Godó. I paraules majors. Diu així. Un hombre, situa't, sisplau. Un hombre muere, ja algo tràgic, com ens agrada normalment, perquè coses així, tras beber 6 litros de cerveza. Vale. En 20 minutos. 20 minuts el fotres quina birra era? En un concurso, no ho sé. Jo la vull provar. Tu penses que jo m'he llegit les notícies? És a Múrcia. Saps? 45 anys... Bueno. O sigui, un tio va a un concurs d'un bar... Sí, el Bar Meri. Bar Meri de Múrcia, famós. Us recomanem que hi aneu al Bar Meri de Múrcia. 5 estrelles, TripAdvisor. Sí. I es fot 6 litres de cervesa en 20 minuts. Sí. I la palma. Y la palma. El hombre de 45 años que sufría de sobrepeso. Però la palma com un campió, per això. Sí. Va guanyar. O sigui... Home, clar. Puto amo. Va guanyar... I això. Però què li va passar quan es va començar a vomitar i, segons la notícia, no volvió a hablar más. No, clar, si estava mort el cabron. Amb l'agonia de guanyar. Què guanyava? Una paletilla o alguna així. Suposo, a Múrcia, jo crec. El tio... Potser guanyava a veure... O 2 pinxos. No, potser, ja no fan pinxos. Potser guanyaven a veure una ciutat bonica. Sortir de Múrcia. Sortir de Múrcia guanyava. Un viatge en tren. O sigui, és cruel. Estem parlant aquí d'una mort d'una persona. El que mola molt és el testimoni. Él estaba bien. Se había bebido 6 litros de cerveza. Y cuando ganó, levantó la copa. O sigui, va guanyar... Puto amo, tio. Clar, no. Això ho diu el diari La Verdad de Múrcia. És la veritat, tio. Ja. No. La Verdad de Múrcia. Segons els metges, clar, evidentment, intoxicació etílica. És que 6 litres de cervesa... Clar, és molt, El millor és l'alcalde del poble de Múrcia, que és el poble de La Tercia, que diu, les seves declaracions són molt importants, diu, no sabemos si ha muerto por un ataque de tensión, un infarto o por el concurso hasta que conozcamos los resultados de la autopsia. Pero ha sido el brasero, ¿no? Como aquel. La policía científica está investigando, pero... 3 dies de luto per aquest senyor, puto amo. Des d'aquí ho sentim molt. Bueno, molt respecte pel senyor. Sí, molt respecte. Ho va donar tot. Ho va donar tot i va morir a lo grande. Va morir a lo grande. I no he pogut trobar quin premi tenia, però bueno, el premi d'això... Sí, simplement potser és simplement guanyar i ja està. Ell volia guanyar alguna cosa i només podia guanyar... A Múrcia no hi ha premis, només guanyes. Només guanyes, i si has de guanyar bevent cervesa, doncs ho dones tot. Clar. Ell què sabia? Que s'havia de morir bevent-se 6 litres de cervesa en 20 minuts? És que és el més normal del món. Però potser ell no s'ha begut 6 litres de cervesa en 20 minuts? No sé. Jo no. Jo tampoc. Però bueno, és així la vida. Bueno, pues res. Notícia trista. Notícia trista per acabar el programa número 5. Sí. Recordar les xarxes socials. Recordeu que ens podeu trobar a @tastabirra a Instagram. També tenim una llista a Spotify amb tots els temes. Sí, anem tirant totes les cançons que hem tirat en el programa. I també a iVox, que és on penjarem els programes habitualment. I a iVox i a YouTube, al canal Tastabirra. I res, comenteu si us ha agradat, si no, dubtes, preguntes, qualsevol cosa, ens ho pregunteu. Qualsevol cosa ens ho podeu preguntar. Una altra cosa és que us fem cas o no. Què estàs fent? Vale. I acabarem el programa amb la cançó de Lucky, de Bullet, que es va fer famosa perquè era... Aquesta sortia en un programa de TV3, una sèrie. Al final. Sí. I res, Bullet els vam veure a Saperlo, sí, que eren talons de Berri Xerrac i no els he perdut la pista ja. A Badalona. No sé si he fet alguna més o no. Però bueno, són bons, escolteu-los.
quan escoltarem Lucky. Fins la propera. Fins la propera. To the center of the roof, and the light in my apartment was changing like the moon. When I looked out through the window, I had nothing left to lose. There was nothing left to lose. I just couldn't make a move. I will tell you just the truth. Does it make you feel the pressure if I put an eye on you?